Des d'ara, les dones de Pineda de Mar i dels municipis del voltant que pateixen violència masclista o qualsevol altre problema derivat del fet de ser dona tenen un centre de referència. És el Casal de la Dona, que s'ha reconvertit en un centre d'informació i recursos. Ara el que fem amb el nou servei és justament una assistència i una atenció cap a la dona. La diferència que hi havia que potser abans era una miqueta tot més barrejat, no? Tot i que és molt important la part lúdica i la part de disseure't i trobar amics, aquest servei, ara actualment hi ha una associació que es diu Associació de Dones Pinedenques que han volgut conjuntament amb nosaltres dir, escolta, nosaltres volem col·laborar i aquestes persones que vulguin fer tallers de puntes de coixí, tallers de cuina, de pintura, aquesta associació serà la que portarà tota aquesta part lúdica. Com a Ajuntament som els responsables de gestionar justament aquest servei d'atenció, d'assessorament, que és la gran diferència del que hi havia amb el casal que hi havia abans. Aquest dijous a la tarda s'han presentat dos dels serveis que s'hi oferiran. Es tracta del d'atenció psicològica i el d'assessorament jurídic, tots dos portats per professionals i gratuïts, gràcies a un conveni signat entre l'Ajuntament i l'Institut Català de la Dona. Podran fer servir aquests serveis totes aquelles dones que pateixen o creuen poder patir violència masclista o que en coneixen un cas dins el seu entorn i volen fer-hi alguna cosa. També es tractaran problemes d'autoestima, situacions de dol, assetjament o problemàtiques familiars. Des del nou Casal de la Dona se les ajudarà a sortir de la situació i se'ls farà el seguiment. Per aconseguir la igualtat de drets i oportunitats entre els homes i les dones, Pineda de Mar també ha començat a elaborar un pla d'igualtat. Fins al moment s'ha fet el diagnòstic per veure en quines àrees cal actuar. L'esport és un àmbit que les noies joves també encara avui en dia els hi costa més entrar i per tant s'ha de fomentar l'esport femení en general. Després hi ha altres àmbits com el de violència masclista, que sempre s'han de posar més recursos, com és en el cas de les jornades d'avui, per tractar aquesta temàtica. Després, a nivell d'educació, és important que des de ben petits i petites s'eduqui des de la igualtat i no només el fet d'estar junts nens i nenes en una classe implica educar per la igualtat, de vegades es pren sempre com a millor tot el que és el model masculí o potser es valoren els autors masculins o el que són tots els personatges importants a la història, de vegades s'han estudiat vistos des d'un punt de vista masculí i tot un així que sigui més difícil de veure són tot el que és l'organització d'una ciutat. De vegades el fet que una ciutat l'organitzis per al transport privat estàs afavorint que majoritàriament qui tingui més facilitat per moure's siguin homes. La setmana que ve, Pineda de Mar celebra la Diada contra la violència vers les dones. Dimecres hi haurà l'acte institucional. La resta de dies es faran xerrades i tallers com un per aprendre a identificar la violència masclista.